Bona tarda a tothom, benvinguts. Sou dos, però molt benvinguts. I anem a donar inici a aquest ple extraordinari d'avui, 23 de febrer de 2017. En primer lloc, dir-vos que disculpar el regidor Salvador Clarà, que has tingut una malaltia feixuga llarga durant aquests 2 mesos. Ara comença ja a sortir, però evidentment a aquesta hora per ell encara no és prou una bona hora. Ja m'ho he pensat. El ple d'avui és extraordinari i consta de 4 punts. El primer punt és la proposta de ratificació del decret d'alcaldia número 19/2007. Atès que té previst aquest Ajuntament en data 23 de febrer aprovar el projecte d'una obra ordinària titulat Projecte de 2 piscines a l'aire lliure i una pista de pàdel fase 1, amb pressupost de 258.767,08 euros, més 54.341,09 d'euros d'IVA, procedint-se al replanteig del projecte del dia 13 de febrer de 2017. Vista la memòria en què l'alcaldia rona la necessitat de contractació de les 2 obres de 2 piscines i la pista de pàdel, es porta aquest punt a ple i aprovació. Ratifica. S'ha de passar, s'ha de... Ratificació, sí. S'ha de fer ratificar. Per què ratifica? Perquè el que té la competència... Perquè el que té la competència... Bueno, jo parlo... Sí. El que té la competència és el ple. Llavors, clar, el normal potser seria passar primer pel ple a l'inici de l'expedient, redactar els plecs de clàusules, però com que anem darrere d'una subvenció que ens marca uns terminis, per això vam fer primer el decret d'alcaldia, hem fet els plecs i ara fem la licitació per guanyar temps. Per això ha fet decret d'alcaldia, però en veritat s'ha de ratificar perquè l'òrgan competent és el ple. Doncs, si us sembla, passem a aprovació. Sí. O si hi ha alguna cosa. Sí. Com que el decret d'alcaldia el portem a ratificació, substancialment parla sobre els següents 2 punts, i els següents 2 punts sí que tenim coses a dir. El nostre vot serà que no pels següents 2 punts, no perquè s'hagi de portar a ratificació, que entenem que s'ha de portar, que si fos un donar compte o un votar ho votaria, però en aquest cas serà que no. Va, doncs passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Molt bé, doncs ja passat el primer, passarem al punt número 2, que és la proposta d'aprovació inicial del projecte titulat Projecte de 2 piscines a l'aire lliure i una pista de pàdel. El document es titula, evidentment, aquest projecte de les 2 piscines, tal com he dit, i ha estat elaborat per l'arquitecte municipal, el senyor Àngel Pomar Martín, que aquest projecte forma part de la subvenció que l'any passat, 2016, es va demanar a Turisme i es va concedir aquest projecte de mer centre actiu de la Via Verda. I ara aquest any aquest projecte està dividit en 2 fases. Una fase és la que s'executarà el 2017 i l'altra fase la que s'executarà el 2018. I aquest 2017 es va decidir que el millor era executar la part de la piscina a la zona esportiva. Per tant, ara aquí passarem a l'aprovació inicial del projecte. Primer volia preguntar, en aquest projecte, el tema de la subvenció, tal com teníem entès, es havia d'executar un 70% del que es havia programat en el projecte. El que no estic segur és del termini de tenir d'executar això. No sé si és dintre del 2017 o hi ha un termini a mitjans d'any. I és perquè passar aquesta pregunta per saber ben bé si aquest 70% del projecte es havia
quin termini hi ha per executar-lo? No és pas... Al setembre tenim que tenir l'obligació reconeguda. L'obligació reconeguda, que és el 70% del gruix del projecte de centre actiu de la... No, el 70. Ara jo no sé si és el 70, però jo diria que 70 no, era el 50, però no estic segura, Ostres, doncs... 70 no. Però no estic segura. Igualment són els 300 i hi ha una altra part. No ho tens aquí, el projecte? El projecte sí que el El tinc. projecte, la subvenció? No, la subvenció no he portat. No era el 70, segur. Doncs sí, sí. Podria ser 50 i 50, o potser ara és una mica, que era 50 i Jo 50, crec, però jo ara ben bé memòria- tampoc voldria dir una cosa per l'altra, però sí. Demà si vols just. Bueno, sí, sobretot era el termini, que és el que comentes de setembre, jo no estava segur si Però igualment, fins si a fos tot el l'any. 70, estem parlant que aquest any s'executen 300 i pico Exacte. per part del Sí. projecte, i a part hi ha una altra part que són 70. Del Boramera. Sí. Bueno, hi ha la part del Boramera. 50, sí. Vull dir que ens anem a 400.000 euros ja. Sí. Val. No, era sobretot el termini. Sí, No sabia, setembre. que has comentat de setembre, no sabia si era de setembre. També s'ajuda la part del Boramera, que ja s'està doncs, a través del grup excursionistes Quelles, que és qui dona el cop de mà, perquè al final la via del Boramera la varen iniciar ells, i amb l'empresa Geosilva, i ara ja començaran a fer el treball de camp per començar a mirar. D'acord. I ja us comunicarem quan d'allò com va el projecte. Molt bé. A banda del que seria aquest tema, que era un dubte que tenia, el que sí que ens trobem nosaltres és una miqueta amb que creiem aquest projecte va molt lligat en aquest cas amb el futbol, o sigui, no amb el futbol com a activitat de lleure, però sí amb les instal·lacions del futbol, tant amb els vestuaris com amb la pròpia instal·lació del camp de futbol. No, els vestuaris, per què? Els vestidors del camp de futbol... No, els vestidors del camp de futbol no seran els vestidors de la piscina. En la informativa ja ho comentar que en la primera fase, que és la No, però no s'utilitzaran els vestidors del camp de futbol per la piscina. No sé, jo espero... Hi ha unes casetes dissenyades, si te'n recordes, que comentar que seria en segona fase. Ja, però això no vol dir que aquest any s'utilitzin els vestidors dels camps de futbol, perquè això s'ha de parlar, que ja s'ha parlat amb el futbol per tenir reunions prèvies, a veure com s'organitzarà el tema del bar i com s'organitzarà tot, però en principi la idea no és que s'utilitzin els vestidors aquest any, la piscina si es pot acabar, jo crec que serà una cosa que no crec que el mes de juny estigui a la piscina, per tant serà tardana, perquè doncs d'això, perquè doncs el temps és el que hi ha i no hi ha més, i no crec que tingui tanta repercussió com per utilitzar vestidors aquest any. Vull dir que si algú es va a banyar, doncs no es podrà canviar, no ho sé, o anirà dintre el lavabo normal, però en principi la idea no és obrir els vestidors del camp de futbol. Però s'ha de parlar amb ells, tot això són temes que s'han de valorar. Avui encara no s'ha arribat a cap acord ni s'ha valorat, perquè evidentment a partir d'aquí és que se'ls ha demanat ja per seure un dia i parlar sobretot com es farà amb el tema del bar. Sí, bueno, nosaltres amb aquest tema precisament, amb això mateix que ens estàs comentant, clar, nosaltres veiem que a l'hora de preparar un projecte d'aquesta envergadura sí que creiem que s'hauria de tenir en compte el futbol. És a dir, no un cop està confeccionat, sinó doncs, poder parlar des del tema del bar fins als propis accessos, que l'accés que s'ha d'utilitzar doncs, bueno, és un accés de terra per arribar fins a la piscina, si s'han d'utilitzar o no els vestidors, si hi ha d'haver-hi personal o no hi ha d'haver-hi personal en el cas del que comentes del bar, que això sí que em consta que és per l'únic tema que heu demanat per parlar amb el futbol, per mirar de licitar o de veure com Però no ens equivoquem que els vestidors i tot l'espai del futbol és municipal, Sí, no i tant. Sí, a veure, això és municipal, vull dir, per tant, aquí no, o sigui, l'Ajuntament, tot el que és el vestidors, camp de futbol és un espai municipal, vull dir, no és d'una entitat, No, no és d'una entitat, però sí que en fa ús una entitat. Ja, però vull dir, aquí podria haver, perquè hi ha... No, en cap moment estic donant a entendre que s'ha de demanar permís, sinó de parlar i consensuar. O sigui, aquestes converses que precisament has dit tu mateixa que havíeu de tenir amb el futbol i que us heu programat, perquè em sembla que és lògic, és com si es munta una activitat en algun lloc on hi ha una entitat que està utilitzant habitualment, doncs nosaltres ho veiem que nosaltres ho haguéssim fet a priori.
Són maneres de fer, jo crec que no. Correcte, llavors entre aquesta manera de fer i la que ens portarà una miqueta al punt següent, que ja en parlarem amb més detall, que un projecte que ha sigut redactat per fa 4 dies per rebre una subvenció i que estava situat a la mateixa zona, que ja hagi sofert un increment de 30.000 euros, ens sembla doncs, un problema, en aquest sentit. Passem a votació, No, doncs? no. Ah, no. El que diu en Jordi me sembla molt encertat i bueno, s'haurà d'anar veient com es desenvolupa i com es parla. Nosaltres sí que creiem que encara que sigui municipal, perquè evidentment que el camp de futbol és municipal, igualment que passa amb el pavelló, que és un problema que hem reivindicat moltes vegades des d'aquí, quan una entitat en fa ús, i no tan sols en fa ús, sinó que una mica lidera aquell equipament, perquè hi esmerça molts esforços i tot plegat, sí que evidentment que s'ha de comptar amb ells. Jo no he dit que no he comptat, Si me deixa acabar d'explicar-me, per tant, sí, nosaltres sí que creiem que qualsevol equipament, encara que sigui municipal, si hi ha gent que n'està fent ús i a més l'estan cuidant, potenciant i estan fent un treball també de formació, evidentment que l'Ajuntament ja ajuda l'entitat a través de subvencions i de recolzament, però que és evident que si nosaltres ja reclamem com a regidors de poder ser partíceps dels plans, doncs imagini's que pensem també quan els plans afecten a un equipament molt concret. Evidentment creiem que sí, que s'hauria de reunir amb les entitats que estan en aquell equipament, una mica consensuar-ho, primer informar i després consensuar, perquè sempre la utilització de l'equipament que fan ells pot donar pistes fins i tot a l'arquitecte municipal a l'hora d'encarar d'una manera o d'una altra l'equipament. És molt més difícil d'aquesta manera de cometre errors com els que es van cometre amb els vestidors o com els que s'han comès històricament, ja que fas una inversió forta, doncs almenys que sigui el màxim de rendible i respongui a una necessitat real. Jo sí que tinc una consideració perquè el seu encapçalament, que és un tema que sí que ens agradaria deixar constància. El títol del projecte és aquest, però el títol del projecte general és Centre Actiu de la Via Verda. I per això creiem que la piscina ha d'anar al camp de futbol. Potser es van equivocar perquè Centre Actiu de la Via Verda, pretendre que la gent de la Via Verda baixi tot el dedos per anar a la piscina, que ens van dir que seria no massa grossa i per tant veurem quina capacitat té i com es gestiona, amb la gent que en farà ús i tot plegat. A mi sí que me sembla molt desmesurat com a dir de la Via Verda. Ho trobo poc encertat quan, a més ja els vam recordar l'últim ple, que disposaven d'un terreny municipal sota la Via Verda, al costat de l'escola, de 6.000 metres quadrats. Aquí sí que també entrem en el fons del projecte, no? Ara, vostès ens presenten un projecte, que com ha dit en Jordi, ja se dispara de despesa i ho vigilarem, mirarem a veure com va l'estat d'execució i tot això, però evidentment no hi podem estar-hi d'acord en aquest projecte. Que hi ha d'haver-hi piscina o no hi ha d'haver-hi piscina, si s'ha de fer un desenvolupament turístic, aquí sí que ens hi trobaran sempre. Ara, amb aquest, no hi podem estar-hi d'acord. Molt bé, passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Molt bé, i el punt número 3, proposta d'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 1/2017. Vista la necessitat de procedir a realitzar una modificació de crèdit als efectes de complimentar l'aplicació pressupostària corresponent a la zona lúdica esportiva, atès que una vegada redactat el projecte l'import és superior al pressupostat, es procedeix a la creació de la qualificació pressupostària per fer front al cànon de l'aigua. Vista la base de desena de les bases d'execució del pressupost, que atribueix al ple les modificacions pressupostàries previstes a l'article 3451 del RD 500/90, així com la necessitat d'aplicar els fons rebuts que es detallen a continuació les seves respectives finalitats.
Transferència de crèdit. Assessorament tècnic, 4.000 euros. Retribucions personal eventual, 30.000 euros. Aplicació del fons, partida, zona lúdico-esportiva i piscina, 34.000 euros. Crèdit extraordinari, treballs realitzats per altres empreses i professionals, 4.000 euros. I material divers de brigada, 4.000 euros. Aplicació del fons Cànon Aigua, 8.000 euros. S'exposarà al públic aquest expedient en el termini reglamentari de 15 dies mitjançant l'edicte en el tauler d'anuncis del butlletí oficial de la província. Alguna cosa a comentar? Sí, ens agradaria que ens expliqués en què consisteix. La despesa que pugi més? No, necessiten 34.000 euros per anar a la piscina, no? Sí. I els agafen d'assessorament tècnic i de retribucions de personal eventual, que ens aquí els agafen d'assessorament tècnic, què vol dir, i de retribucions de personal eventual, què vol dir? Doncs de l'assessorament tècnic era la partida que teníem del Consell. Que en principi el Consell Comarcal no es dona l'assessorament tècnic, això és quan hi havia un noi que venia, abans hi havia l'Anna i hi havia també un noi del Consell Comarcal que estava fent d'assessorament tècnic amb la part d'activitats. Quan fa d'això? L'any passat. encara. Llavors, quan vam veure que hi havia duplicitat de funcions, doncs es va dir que només hi hagués una persona i llavors es va quedar l'Anna. Es va quedar l'Anna sola. Teníem, perquè ens entenguem, teníem els 2 enginyers i després al veure que amb un fèiem, doncs es va pactar amb l'Anna i en casos puntuals que necessitéssim també va venir una mica donat perquè l'enginyer que ens portava al Consell Comarcal en aquell moment era un i al cap de poc ens el canviava i el mes següent era un altre i hi havia tota una sèrie de canvis que igualment no feia que d'això, tampoc hi ha tantes llicències d'activitats com per tenir enginyers i es va decidir i quedava la partida. I les retribucions de personal eventual, com us vaig comunicar l'altre dia, i aquí porto la carta, que el senyor Sergi Baulida ens va demanar de deixar el dia 15 de febrer el seu càrrec a l'Ajuntament d'Amer i evidentment nosaltres havíem contemplat tota aquesta anualitat, els 40.000 euros que era el cost que tenia el senyor Sergi Baulida d'Amer i hem procedit a agafar aquests 30.000 euros per passar-los a l'oficina. Vol dir que n'ha cobrat 10.000? No, ha quedat alguna cosa. No, ha quedat alguna cosa. Evidentment, i no s'ha deixat perquè s'ha d'acabar de mirar, per acabar d'ajustar, perquè s'ha de mirar tot el personal que hi ha, vull dir, si realment és el que es va pressupostar. Nosaltres hem tret simplement el que en aquest moment ens feia falta i que realment el dia 15 ja dic que es va liquidar. I si voleu, em sembla que dintre el vostre hi porto la instància que ens va fer, que demanava que per valer, si voleu us la llegeixo. Vull dir, no ve el cas, però... Crec que vingui el cas, podem al proper ple, sí que veurem alguna explicació. Ja està, cap problema. Ara sí que m'agrada que consti en acte perquè és així, no? He repetit 2 vegades, que el senyor Sergi Baulida marxa perquè ell vol, Sí, marxa perquè ell havia de demanar la compatibilitat i de fet, bueno, t'ho llegeixo, són 4 ratlles. No. Vull dir, i de fet, havia de demanar la compatibilitat, però havia de ser per poc temps, perquè ell ja havia, nosaltres, com sempre us vam dir, i que, no sé si ho porto, que sempre vàrem dir que les coses a l'Ajuntament d'Amer es farien mica en mica, el proper dia que es farien mica en mica, i evidentment un dels tractes era que quan la senyora secretària deixés ja d'estar mer, que ell plegaria. Si no feia falta mer, doncs que ens deixaria. I així ha estat. Vull dir, ell havia de demanar la compatibilitat, va creure que per 15 dies o 3 setmanes no la demanava i ens ha demanat plegar. I evidentment li hem acceptat la seva instància de cessament. Jo no en volia pas parlar, perquè avui no toca i en parlarem. No, bueno, perquè me dius això, vull dir... No, en parlarem, però com que en parla sí que no veig obligat almenys a contestar, no? Que el senyor Sergi Baulida
estigués aquí perquè mentre hi havia la secretària, això no és pas veritat. Vostès sempre ens van dir que el mantindrien perquè havien de seguir una línia. Un dels socis de govern, que és Esquerra Republicana, havia defensat sempre que evidentment no hi havia de ser-hi des del primer dia. Primer, per un tema econòmic, estem parlant de 40.000 euros a l'any. Segon, per un tema moral, que un ajuntament de 2.000 habitants no podia tenir un assessor que al final era un càrrec de confiança, que només responia a l'alcaldia, que per això el nomenava l'alcaldessa directament per decret d'alcaldia i només responia únic i exclusivament a l'alcaldia, que a més era un càrrec a tot arreu, un càrrec de confiança i del mateix partit, i la prova és que se'n va a Vidreres amb el mateix, i això no lliga amb el tema de la secretària, perquè ja els hi vam dir fa un any, quan teníem a la Sandra, que el Sergi hauria de ser fora. Per tant, tot l'argumentari al voltant del senyor Sergi Baldida no s'ajusta. Hi ha una secretària, per tant, des del moment que va arribar la secretària ja podia haver prescindit. No ho van fer, el van aguantar, van pagar aquests 40.000 euros. Per tant, vostès han de justificar el per què, saben la nostra posició, saben que li hem dit que, a més, a part de la part moral, hi ha una part tècnica i molts errors realitzats, perquè anava a dir treballador, però no ho és un assessor d'alcaldia, i per tant, jo no volia entrar, però vostè hi ha volgut entrar. I segona cosa, diu, havia de demanar la compatibilitat, com si fos una decisió que prenia ell, i no. Fiscalia Anticorrupció demana, requereix el senyor Sergi Baldida la seva compatibilitat perquè no l'havia presentat. I, a més, instrueix en la causa el Salvador Clarà, que és el que ha dit. Per tant, no és que marxi voluntàriament. Ell demana la cessió voluntària per marxar. M'agrada que ho torni a dir. Sí, és que hi ha l'instància, vull dir, no hi ha més. Doncs, per tant, ja ho ha dit 3 vegades i després repeteix que ja ens ha dit que necessitaven temps i que ja ho ha vist, com si una decisió seva, expliquem, les dues coses no lliguen. O marxa ell voluntàriament, o vostès ja consideren que ha fet un procés i tot el que ens van explicar en el seu dia per mantenir-lo al càrrec. Les dues coses, no, Maria Rosa? Sí, ha esdevingut les dues coses. Jo intento explicar-me, perquè em costa, i respecto sempre tant el teu tort com el del regidor que sigui. Les dues coses no. Ens ho poden fer creure. Sí, clar, al final hi ha una conjunció d'astres, no? Resulta que marxa voluntàriament, però perquè nosaltres ja també volíem que marxés. Ens ho hem de creure, de moment 40.000 euros, ara 10.000 euros... No, això no és de rebut, penso. I per tant, i aquí ja dic, si no fos perquè el registre, tot i que a vostè li sembla que no hi anem a l'Ajuntament, hi anem, a mirar coses... Sí, ens ho ha dit un parell de plens. I jo, com que jo veig sí que ens sentim al·ludits, i és Fiscalia que li demana. I no em demanen a ell, li demana a vostè, li demana a l'Ajuntament. Aquí teniu una persona que no ha de presentar la compatibilitat i pot ser que no sigui compatible, com ha sigut el cas. I ha hagut de marxar. Ha hagut de marxar. No, perquè si... No, el que demanarem quan vingui el senyor Salvador Clarà també és que ens expliqui ell, com a responsable de l'expedient de Fiscalia, és que ens expliqui. Sí, ja t'ho passarem. Bueno, suposo si has mirat el registre i has vist. No sé... No, que si has mirat el registre, diu, ja has vist, no?, que ha estat ell que ha demanat la sessió. Però aprofitant la vinentesa t'ho deixa clar que era un pacte que teníem de govern, que quan la cosa estés encaminada per totes les parts, tant Esquerra Republicana com nosaltres, que quan estés encaminat el govern actual i que no hi haguessin trencaments, i ja sé que vosaltres no ho pensareu igual,
però pensem que si des del dia que es va entrar a l'Ajuntament d'Amer es hagués començat de zero, avui estaríem a les beceroles de fer feina. I en canvi avui tenim un projecte al cim de la taula que segurament que no el tindríem. Per què? Perquè hauríem començat de zero i hagués estat, doncs, com sempre he dit, les coses sense continuïtat no poden anar bé i intentem donar continuïtat a tot. I no és el projecte turístic, és el projecte del casal, és el projecte de dalt, i no ve el cas ara, és el projecte dels arxius, és tot plegat. Vull dir, jo penso que s'ha donat continuïtat als projectes que havien començat i que això és bo pel poble. No sé de què m'està parlant. Per què? Perquè el senyor Sergi Baldí el va contractar per assessor econòmic, no per fer projectes. No sé de què m'està parlant. No, però... De debò. Va, deixar-se així. Ho desconec, perquè si el va contractar com a assessor econòmic, ara no sé què ve al començar de zero, no ho entenc. Ara, ja li vam dir al seu dia, que si la continuïtat del senyor Sergi Baldí volia dir pagar 11.000 euros a Tres Pins, 3.000 euros a la de l'Osmac, i sumar i sigue, nosaltres no volem aquesta continuïtat. I també li vam dir, va demanar responsabilitats amb el senyor Sergi Baldí, quan en el seu dia sí que tenia totes aquestes facultats per fer, que no era l'assessor econòmic, sinó que era el supergerent, que ho podia fer tot, li van demanar? No. No ens ho han dit mai. No li van demanar. Per tant, això en parlarem amb calma, evidentment que aquesta partida és el que hem dit abans, no podem estar-hi d'acord, a més ja saben el que pensem de les modificacions de crèdit, que està molt bé fer-los quan hi ha, en aquest cas, és una cosa, ara portem una temporada que cada ple presentem modificacions de crèdit. No. Passem a votació, doncs. Vots a favor? Vots en contra? I passem al punt número 4, proposta d'aprovació de l'expedient de contractació pel procediment obert del contracte d'obres del projecte titular, projecte de 2 piscines a l'aire lliure i una pista de pàdel fase 1. Doncs aquí tenim els projectes, si algú els vol mirar, vull dir quan acabem, que està aquí a l'abast de tothom per mirar-los. Vosaltres ja els heu vist. És un projecte d'una piscina d'un tamany que pot fer front a les despeses d'aquesta piscina. Creiem que és una cosa bona pel poble. Bàsicament, quan en vam estar parlant, nosaltres creiem que hi ha aquella edat d'adolescència de 13, 14, 15 anys, 16, que a l'estiu no saben què fer, que pot ser una cosa bona per anar allà a passar l'estona, i per això hem tirat aquest projecte endavant, i donat que a més parteix d'una subvenció molt important, pensem que no es podia deixar perdre, i per això és la primera cosa que tirem endavant, perquè pensem que hi ha aquesta edat, i això ja us ho vaig expressar el dia aquell, que no tenen massa sortides perquè són nois que ja no van al casal i que pot ser una cosa bona si és que arribem a temps aquest estiu. No hi ha res més. Si voleu fer algun comentari. Jo només una cosa més que un comentari, una qüestió, perquè a vegades el revisat del projecte és complicat de veure. El títol del projecte és molt il·lustratiu, perquè ens entenguem, només separar a l'hora que qualsevol pugui mirar-se'l, que el títol és 2 piscines a l'aire lliure i una pista de pàdel fase 1. La fase 1 són les 2 piscines a l'aire lliure. Diguem-ne que en la fase 1 ens ho vau explicar vosaltres, però que queda una mica enterrat amb l'allò, però més que res per tindre coneixement, al moment de veure els plànols o fer qualsevol consulta, la pista de pàdel és el que veu posar com a fase 2 en el moment que es pugui o que creieu que s'ha de realitzar. Més que una pregunta, és una puntualització. Passem a votació. Hi ha algun procés? No, retirar el mateix, centre actiu de la Via Verda a l'altre del poble. Que quedi constància. Passeu a votació, doncs. Vots a favor? Vots en contra? Bé, doncs, ja per acabar, passarem a una moció d'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum.
el manifest del Pacte Nacional pel Referèndum. La consciència nacional i la voluntat d'autogovern del poble de Catalunya té indubtables arrels històriques, antigues i profundes, i s'ha manifestat reiteradament temps. Avui Catalunya està integrada en l'estat espanyol, el qual, per innegables raons d'història, lingüístiques i culturals, és plurinacional a desgrat que les seves estructures polítiques no la reconeguin així. El desig de Catalunya de decidir el seu futur polític cada cop s'ha fet més evident davant del món, fins al punt de convertir-se en una aspiració sostinguda que avui recull la voluntat d'una gran majoria de la seva població. Entre els drets essencials i inalienables de les societats democràtiques es reconeix el de decidir el seu futur polític. I és aquest dret el que sustenta la demanda d'una majoria de ciutadans i ciutadanes de Catalunya que volen materialitzar-lo mitjançant un referèndum. Posem de manifest que la voluntat d'expressió de les catalanes i els catalans mitjançant un referèndum és majoritària i transversal i congruent amb la determinació cívica, pacífica i democràtica que han expressat les multitudinàries mobilitzacions de la societat organitzada a favor del seu dret a decidir. Afirmem que l'actual marc jurídic espanyol, tal com han defensat experts en dret constitucional, permet la realització d'un referèndum a Catalunya acordat amb l'Estat. Si aquesta possibilitat no s'ha obert fins ara, està per manca de voluntat política del govern d'Espanya. El dret, atès que és susceptible d'interpretacions diverses, ha de ser entès com un instrument per trobar solucions democràtiques als problemes polítics i no per crear-ne de nous o per agreujar els existents. Les persones, entitats, organitzacions i institucions que signem aquest manifest entenem el referèndum com una eina privilegiada d'aprofundiment democràtic que permet el debat polític plural, la recerca de consensos i l'adopció final d'acords eficaços. Per tot això, instem els governs de Catalunya i l'estat espanyol a superar les dificultats polítiques i els apriorismes i assolir finalment l'acord que estableix les condicions i les garanties justes i necessàries per a la celebració d'un referèndum reconegut per la comunitat internacional, el resultat del qual haurà de ser políticament vinculant i efectiu. Reconeixem el Parlament de Catalunya com la institució democràtica on es manifesta la voluntat popular del país. Per això donem suport a aquelles iniciatives i acords que sorgeixin i per l'articulació d'aquest referèndum. Manifestem la convicció que el referèndum és una eina inclusiva que permetrà la lliure expressió dels diversos posicionaments que els ciutadans i ciutadanes de Catalunya han expressat respecte a la relació política de Catalunya amb l'estat espanyol. Afirmem que la cultura democràtica reclama solucions polítiques als problemes polítics i ho fem apel·lant al mecanisme fonamental de què disposem les societats modernes, el coneixement i la validació de la voluntat majoritària del poble que s'expressa amb el vot. Aquest referèndum ha de propiciar que tothom se senti cridat a participar-hi. Per això és necessari un debat escrupolosament democràtic plural i en igualtat de condicions entre les legítimes opcions que avui es manifesten a Catalunya. Aquest Ajuntament ja va manifestar, per acord del seu plenari, llur adhesió al Pacte Nacional del Dret a Decidir i els objectius que perseguia el mateix. En aquest moment, atesa la transformació viscuda pel pacte i amb la voluntat de manifestar l'adhesió a la celebració d'un referèndum on el poble de Catalunya decideixi llur futur, aquest Ajuntament vol rectificar el seu compromís amb la ciutadania de Catalunya i els valors expressats en el manifest del Pacte Nacional pel Referèndum. Per tot això, els grups municipals de l'Ajuntament d'Amer proposen al ple municipal els següents acords. Manifestar l'adhesió al Pacte Nacional del Referèndum, subscriure el contingut del manifest Pacte Nacional pel Referèndum, promoure al municipi que entitats, associacions i agents econòmics s'assumin al Pacte Nacional pel Referèndum i subscriguin el seu manifest, enviar aquesta moció aprovada a la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, al Pacte Nacional pel Referèndum, a l'Associació de Municipis per la Independència i a l'Associació Catalana de Municipis. S'ha votat? Sí, clar. Sí. Vots a favor? Bueno, Hi ha alguna cosa a dir? Voleu dir alguna cosa? diem alguna cosa. No, estem contents. En un ple com avui ens agrada poder votar, ja saps, ens agrada sempre votar coses a favor. Podies veure. I és veus, és molt... Si t'agrada. Maria Rosa, has de reconèixer que és estrany el d'avui. Normalment votem la majoria de coses a favor, ja digues que hem de manifestar un altre punt de vista, que per això hi som, no? Però que ens
que ens agrada molt de gust votar això, i com va dir el president i medalla d'or de la Vila, referèndum sí o sí, no? Referèndum sí. Esperem. Doncs... Vots a favor? I en aquest últim punt del dia tanquem aquesta sessió extraordinària d'avui, dia 23 de febrer, a 3:45 de 8 del vespre. Gràcies per la vostra assistència i els que no hàgiu anat a dijous llarder, doncs que ho acabeu de passar bé. Gràcies.